és una col·lecció, Món de paper, en la que estic treballant junt a la il·lustradora en Parpiera, i va per a xiquets que encara no saben llegir fins a xiquets de 6 anys. És a dir, és una col·lecció que té diversos nivells. Entonces hem creat una família multicultural, que és la família Gramola, és a dir, la mare és valenciana, el pare és del Senegal, i són dos germanets, Martina i Tonet, i cada personatge d'aquesta família va, d'alguna manera, és a dir, contant històries, que poden ser familiars o que poden ser fins i tot, com per exemple el matí de Martina, què fa Martina des que s'alça fins que va a l'escoleta, o per exemple una visita que fa Tonet i el seu avi Pasqual a la ciutat de Sagunt, i va contant tot el que va veient i això, és a dir, és d'alguna manera per acompanyar en les primeres lletres als xiquets. Ho fem en vers, és a dir, quan més baixes el nivell, ho fem en aparellament, si ja pugem el nivell i ho fem en quartetes, és a dir, anem jugant sempre en això, i sobretot el fem en vers rimat i mètric, perquè als xiquets es queda molt com una cançoneta. És a dir, és per acompanyar els nous lectors, que són molt importants en el futur. Jo, com a escritor, me vaig iniciar primer com a lector. És molt important, és a dir, ser un bon lector per arribar a l'escriptura. Jo vaig començar com a lector molt jovenet, vaig començar en un tipus de literatura que era la literatura de quiosc, és a dir, en uns llibres que tenia mon pare del Coyote, però després me vaig anar posant, vaig entrar en els russos, en la tradició russa, en la tradició espanyola, i vaig continuar llegint, però n'hi hagué un moment que aquesta frontera que hi ha entre el lector i l'autor la vaig voler traspassar, vaig començar primer fent poemes, encara que el primer que publicaria seria una novel·la, després he anat també fent contes i darrerament estic fent molt d'article d'allò de columna, la columna en els periòdics, no? Faig 2 columnes setmanals. D'alguna manera, exceptuant el teatre i alguna cosa he fet, he tocat quasi tots els pals dels gèneres literaris. He fet contes, és a dir, fa molt poc presentava Els somriures de la pena, que és un recull de contes, que avui llegiré a la fira. És a dir, tinc novel·les publicades, tinc llibres de poemes publicats i pròximament igual publicar algun recull dels millors articles que hagi publicat. És a dir, que en aquest sentit, a mi el que m'agrada és el fet d'escriure. Una cosa que te dona el pas del temps, a banda de pèls blancs en la barba i en el cap, és l'ofici, el que aprens l'ofici, el que abans, el que te costava molt, com m'has reescrit molt, perquè això és un altre ofici. Està el d'escriptor i el de reescriptor. A mi m'agrada molt ser reescriptor, reescriure'm a mi mateixa, no? Però això te va dotant d'un ofici que en un moment determinat, qualsevol tema, el pots desenvolupar. Sobre els premis literaris, en aquest país, dir que tens premis literaris, tot el món, sobretot que publica poesia, té un premi literari, perquè si no concurses no publiques. És a dir, jo tinc diversos premis literaris. En literatura infantil tinc 2 vegades el Premi Samaru que atorga l'Associació de Bibliotecaris Valencians, als millors llibres infantils d'autor valencià de l'any. És a dir, en poesia tinc el Premi Antoni Matutano o el Paco Mollà, o és d'Almassora, l'altre de Petrer. És a dir, en narrativa, el Premi Camp de Morvedre. És a dir, tinc un grapat de premis, però per a mi això no és l'important. Bé, és important perquè te dona la possibilitat en alguns gèneres de publicar, i això és fonamental. Segons en quin gènere, perquè jo soc un lector d'aquells que ho llis tot, és a dir, però per exemple en poesia podríem estar parlant de Vicent Andrés Estellés, de Miquel Martí i Pol o d'alguns títols de la generació valenciana dels 70, per exemple Joan Navarro, Salvador Jaffer, és a dir, són autors que a mi m'han interessat molt, i de la generació més pròxima a la meva, per exemple, Ramon Guillem. És a dir, qualsevol títol d'aquests autors m'han influenciat d'una manera o altra, o per almenys m'han fet gaudir del gust per la poesia. En assaig, per exemple, un dels grans escriptors és Josep Pla, el Quadern Gris de Josep Pla, o qualsevol llibre de Fuster, de Joan Fuster. És a dir, de novel·les podem estar parlant d'algunes de Joan Francesc Mira, de Josep Lozano,
i d'autors d'ara que són coetanis meus, fins i tot de la mateixa generació, que m'interessen molt, com és Vicent Tussó, com és Francesc Gispert, Silvestre Vilaplana, Joan Garí, Pasqual Mas, són autors que a mi m'interessen i els segueix. Jo sóc un lector voraç, saps? I ho llegeixo tot, i després, com estem tot això de lo digital, tinc un blog en el que vaig fent això, fent ressenyes dels llibres que llisc i sobretot també de la música que sent. També m'agrada molt la música.